Blau Cops ha decidit fer un pas endavant en la seva missió de posar ordre a la festa. Ordre o desordre, segons com es miri, ja que la policia blava ha posat en circulació aquest nou vehicle. La Primo ha nascut per buscar els punts de la festa on decau l'ànim per mirar de reanimar-lo a base de porres i beguda. Aquesta eina ha vingut per ser present en aquesta i les edicions futures de la festa. Doncs la Primo, diguéssim, sí, tant, ha vingut per quedar-se perquè és la pringa de mòbil. La pringa de mòbil és una eina, un vehicle que ens servirà per portar el sentiment de blau i detectar amb el nostre radar i les seves prestacions, com dèieu, vist de l'acte, detectar aquells punts on la festa decau per aixecar-la ben amunt, com fem sempre els blaus, i per això som Blau Cops i portem la festa allà on tenem. Per presentar la Primo s'ha convidat a les màximes autoritats, la cap de colla de blaus, el regidor de màxima seguretat ciutadana, la major dels Blau Cops i el cap de la policia local, que no s'ha mostrat gaire partidari de cedir el monopoli de la força als Blau Cops. Sigui com sigui, la policia blava s'ha reservat el dret d'intervenir en qualsevol moment mentre duri la festa. En qualsevol moment, sí, allà on sigui necessari, és un punt d'actuació vital que necessiti la festa, allà apareixerà. Està pensada per això, per actuar de forma urgent on sigui necessari. El furgó de la Primo està preparat, diuen, per repel·lir la pintura blanca i per suportar tot tipus de cops de la multitud.